Jericho the moon. I can do something about the fiesta. La danza va. El benefici serà molt petit, però no hem pensat en el benefici, sinó en si els primers han fet un sorteig, fer jugar un sorteig que sigui d'aquí, de la nostra terra. No? Por favor, ¿tienes lotería de Navidad catalana? No podem vendre, és joc autònom. I la veritat és que, bueno, el ser joc autònom és competència directa de l'estatal, i llavors nosaltres ens podríem tindre un risc que ens posin una penalització o una sanció per poder-la vendre. La veritat, no. Entenem, d'una banda, que és una acció interessant des del punt de vista social, perquè els beneficis que es recaptin, doncs, aniran destinats a programes d'atenció a la infància, i això en aquest moment, doncs, és necessari en aquests moments de crisi. I d'altra banda, també creiem que és una forma més de crear unes estructures de país. I acabarà no sent interessant. Per què? Pues perquè ens falta gent, no perquè no siguem capaços de comprar-la el primer any. Sí, serem capaços de comprar-la i de rentabilitzar-la el primer any. Però el segon i el tercer també estarà disposada la gent a fer-ho. Som suficients les clients. M'agradaria que la il·lusió d'aquesta loteria fos una realitat i no fos un fracàs.